per explicar un poc el que volem fer des de la Generalitat en matèria de responsabilitat social, i tinc que dir que el que hem fet en aquests 100 dies i poc ha sigut precisament això, intentar anar a tots els foros, intentar reunir-nos amb tots els grups d'interès, que per al govern valencià són tots, i intentar fer una mena de reset respecte del que és la responsabilitat social de la comunitat valenciana i què és el que volem que siga a partir d'ara. Som conscients que aterrem en un moment on la situació econòmica és complicada, però on la voluntat del nou govern de progrés és ferma i jo diria que fins i tot ambiciosa. Per tant, no sé què serem capaços de fer, però a mi sí que m'agradaria que el que puguem fer, si és poc, estiga ben fet. No m'agradaria fer lleis de cara a la galeria, com aquella llei de ciutadania corporativa de l'any 2009, que va fer l'anterior conseller Rafa Blasco i que va quedar justament en això. Va ser un treball externalitzat que tot el que va costar 40.000 euros a les arques de tots els valencians i valencianes. Per tant, en esta línia de treball, el que sí ens hem donat, i a mi mateix, és intentar estar en aquest tipus de foros, per tant, la immediatesa en la contestació a la invitació, que vam assumir de manera molt agraïda, i jo crec que la interlocució entre el sector privat i els interessos, en aquest cas, del sector públic, del govern valencià, tenen que anar, o deuen d'anar en principi, a la part. Dic això perquè la tasca d'un polític o d'un bon gestor és saber què és el que té i saber què és el que s'encontra. I nosaltres, i jo en concret com a director general, el que m'agrada és pulsar justament la situació de la responsabilitat social i a partir d'ara crear una mena de foros, el més proper el tindrem el 26 de novembre a la Universitat d'Alacant, en farem un altre de manera més sostinguda, continuada en València i en Castelló, i fins i tot posar les noves tecnologies al si de la conselleria per a intentar donar una empenta a tota la qüestió de la responsabilitat social. Entenent la responsabilitat social, i fixeu-vos que és un dels ròtols de la Conselleria de Transparència, que és el més visible, responsabilitat social, participació i cooperació. Vull dir, si n'hi ha dos organismes creats ex novo en el nou govern de progrés, entre el PSOE i el Compromís, amb l'apoyo també puntual de Podem, és justament la Conselleria de Transparència i la Conselleria de Polítiques Inclusives. Al govern valencià se'ls podrà acusar de tot, espereu-vos un moment, o espereu-vos uns mesos, però de ser originals en el nom de les conselleries, jo crec que no. Conselleria d'Economia Sostenible, Sectors Productius, Disseny de Model Econòmic, Conselleria d'Administracions Públiques, Reformes Democràtiques, jo em plantejo si no n'hi ha cap reforma que no pugui ser democràtica, llibertats públiques, o de sanitat universal, i justament venia una mala notícia, el Tribunal Constitucional ha suspès el decret llei que ampliava la cobertura sanitària als immigrants i un sector que va estar exclòs per al govern l'any 2012. Per tant, jo crec que no és casual, nosaltres hem fet visible la responsabilitat social independentment de la pata o l'adjectiu de si és empresarial o és del sector públic. Per tant, els reptes del nou govern valencià és seguir apostant per el foment de la responsabilitat social a través d'una mena de reset, després apuntaré un poc les línies programàtiques i fins i tot polítiques a les quals ens encaminarem, i intentar traslladar la qüestió, la doctrina, la filosofia de la responsabilitat social al si del govern valencià i del seu sector públic. No té sentit que exigim a una federació d'associacions d'empresaris que siguin socialment responsables i empreses públiques o el sector públic valencià no ho siga. No té sentit que la Conselleria de Transparència i Responsabilitat Social faci un contracte i no usi les clàusules de responsabilitat social. M'agrada més parlar de clàusules de responsabilitat social i no clàusules socials, perquè la responsabilitat social és lo social, que abans per això s'identificava l'acció social, la Conselleria de Benestar Social, la de Rafa Blasco, però està lo social, lo ambiental, lo ètic, el comerç just, les finances ètiques, etc. Dins d'aquest marc de voluntarisme, com deia el president de FAES. I som conscients, per tant, i aquest és un repte, que la responsabilitat té que també arribar a una administració pública que té que ser transparent, té que fomentar una nova cultura del treball, té que donar exemple en la conciliació de la vida laboral i familiar, té que superar els llindars legals de contratació de persones amb discapacitat amb risc d'exclusió social o que ja ho estan, té que promoure la igualtat efectiva entre dones i homes i, sobretot, té que reduir la temporalitat i té que també fomentar la contratació
pública responsable mitjançant els canvis normatius que després comentaré. Per tant, jo crec que són dos eines importants, seguir apoyant aquest tipus d'accions, anar polsant quina és la situació de la responsabilitat social empresarial amb un focus important d'atenció a les xicotetes i mitjanes empreses. Ahir no podré quedar-me la xala de després, però invito als organitzadors que, si s'arriba a alguna conclusió vàlida, que es la facin arribar. Som conscients que el teixit productiu d'aquí de la Comunitat Valenciana està format en un 85 o 90% per petites i mitjanes empreses.